Il·lustríssima senyora Núria Carné, alcaldessa accidental de Caldes, Vila Catifaire. Senyora Àngeles Llive, diputada del Parlament de Catalunya. Senyora Laia Cuscó, regidora de Cultura. Senyora Carme Germà, regidora de Turisme de Caldes. Bueno, ja veieu, no? Anem bé. Senyora Maria Àngels Torres, responsable de Relacions Externes i patrocini del Museu Nacional d'Art de Catalunya, del Departament de Cultura de la Generalitat. Esther Tenedor, comissària de l'exposició. Artistes presents, companyes d'Acció Cívica i a tots els que ens acompanyeu, iniciem la inauguració de l'exposició Dones en Complicitat 4, una activitat important del nostre programa d'aquest 8 de març.